tenim la sensació de que el tema de govern obert, participació i transparència doncs deixa una mica que desitjar. Jo crec que el que hem de fer és escoltar aquella gent que és més tècnica que no pas les entitats del foc i el mateix consistori. Pensem que seria important que aquest consens primer estigués dins de l'Ajuntament. Sembla que us oblideu que l'Ajuntament som tots i totes. Pel tema de la pirotècnia, vam demanar quin era l'últim document en el qual s'estava treballant amb les entitats de forma interna per tal d'acabar de reglamentar, no? Que al final és una cosa que ja ve de lluny, d'aquelles signatures que van haver-hi fa ja 2 anys, i se'ns va remetre un document de fa 2 anys que estava al Decidim, quan vam preguntar explícitament per quin és el darrer document que es parlava sobre aquest tema. Ja ha signat el decret 1408 de març, amb un esborrany de l'ordenança de pirotècnia, i no s'ha notificat a ningú dels càrrecs electes. En cap comissió ni s'ha parlat. És una ordenança que limita i delimita espais on poder fer ús de la pirotècnia. 2 d'aquests espais estan al costat d'un espai de gossos. Sí, està publicat. I a més sense excepcions en aquesta ordenança a nivell de cultura. O sigui, no entenem, primer, que preguntem explícitament per una cosa i se'ns remeti un document de fa 2 anys, quan fa 2 mesos la mateixa tinenta d'alcalde ho va signar en decret d'alcaldia, que entenem que es van delegar competències durant aquells dies per fer el decret d'alcaldia, però no hem vist la delegació al març. Tampoc hem vist la publicació. Nosaltres estem molt d'acord en que tota la pirotècnia que sigui a nivell sonora baixi, fins i tot espais que siguin de zero tolerància. El que sí que creiem és que la cultura popular en aquest cas s'ha de blindar i acompanyar-ho, perquè a més en aquesta ordenança ho esmena, però d'una forma una mica només dibuixada, perquè també entenem que és un esborrany, que hi hagi espais de respirabilitats durant els moments en els que hi hagi, per exemple, correfocs o actuacions a nivell sonor dins del paraigües de festes majors, i perquè aquelles persones, ja sigui per TEA, ja sigui per altres trastorns, o que s'hagin de desplaçar amb els seus animals domèstics, doncs també puguin tenir aquest espai de respir. El tema és que ens hagués agradat poder parlar d'això en un espai sincer i de debat constructiu, per tal de generar consensos i no expressar-ho a partir d'haver trobat això rascant entre els 3.000 decrets que tenim mensuals. Primer van començar amb uns consells de participació, perquè va haver-hi una recollida de signatures perquè es regulés la pirotècnia al municipi. Es van traspassar a Consell de Participació. A partir d'aquí va haver-hi 2 reunions, vam fer un esborrany a nivell tècnic, i que és l'esborrany que comenta el regidor de la CUP, perquè vam veure que també teníem que donar un punt de vista legal. Per això hi ha un decret d'esborrany per poder enviar aquest a Governació de Barcelona, i va venir, i des de l'assessorament jurídic també del seu departament a Barcelona, perquè molts municipis de Catalunya, sobretot aquests que tenen tot el tema de la pirotècnia i correfocs, doncs que estaven treballant, controlar-lo d'alguna manera, perquè cada vegada el tema del benestar animal i el tema de la inclusió està arrelant, i per això hem volgut ser curosos i escoltar allò que diuen els experts i escoltar allò que diuen els altres municipis, i després a partir d'aquí doncs poder treballar conjuntament. I que jo crec que pedagògicament el que hem de fer és escoltar aquella gent que és més tècnica que no pas les entitats del foc i el mateix consistori. Ens hagués encantat que hagués passat dilluns tota aquesta informació, perquè és com la vam sol·licitar. Més enllà de tenir consensos amb Governació o d'altres ajuntaments, pensem que seria important que aquest consens primer estigués dins de l'Ajuntament. És a dir, que a nivell local tinguem consens intern per després, a nivell extern, trobar aliances i fer el que calgui. Però és una de les estratègies que es porten repetint durant els últims 3 anys, i clar, s'actua com a Ajuntament perquè teniu una majoria en aquest sentit. Per tant, creiem que també se'ns han de tenir en compte en la formulació d'ordenances tan importants com aquesta, que a més està al llindar de la legalitat, perquè precisament per això no se n'ha fet prèviament aquestes actuacions en altres municipis, i potser també per això estan buscant aliances.